vosaltres a veure les recomanacions d'aquest cap de setmana? Doncs posem la primera i ens anem al MACBA. Al MACBA a veure la fira d'Art Libris. Què és Art Libris? Doncs és la fira del llibre d'artista, del fotollibre i l'autodició. Llavors, posem la segona i ens anem al MANAC a veure l'exposició Tinta contra Hitler. És una sàtira política de l'horror de la guerra a través de l'humor gràfic de les caricatures de Mario Armengol. Realment val molt la pena. I, pum, ja que estem allà, doncs sortim de Barcelona i ens anem a on? Doncs al Festival Internacional de Cinema Fantàstic a Sitges. Comença aquest dijous i què ja veurem? Doncs els nous projectes de Guillermo del Toro, també l'homenatge a Carmen Maura amb La Comunidad i després doncs, amb nous projectes com La Vieja Loca, també altres com Devil, Alpha, Buffet Infinity, un programa que realment és increïble. I tornem a Barcelona, posem la quarta, tornem a Barcelona i ens anem al Teatre Poliorama, a veure Els Bons, dirigit per Paco Mir amb un gran Jordi Buixaderes i Ramon Madaula. Què passa? Doncs que ja és Nadal, el cercle artístic del poble, i què s'ha de fer als Pastorets? I què passen als Pastorets? Doncs, que heu d'anar a veure l'obra. Doncs que tingueu un bon cap de setmana i, sobretot, a disfrutar. I, compte amb les curves!